Continuem en este tercer dia de març i continuem en el nostre programa Prop de tu falles i continuem amb els nostres invitats. Jo, Miguel, no puc parar de mirar totes aquestes precisitats que tenim al costat, perquè avui anem a parlar d'orfebreria. I en què anem a fer-ho? Pues ho anem a fer en Agustín Puchades. Bona vesprada. Bona vesprada. Agustín Puchades, de la empresa Amaya i Agustín, una empresa capdavantera on les viatja, una empresa de la Ribera, concretament d'Algemesí, i una empresa que en este món de la festa també ho ha passat mal, no? Sí, ha sigut un anyet, dos anys difícils, que hem tingut que prendre moltes mesures, hem obert camp, hem fet coses de orfebreria religiosa, hem fet un llibre en concret per l'hermandat del Sant Sepulcre de Gandia, i això ha sigut un any difícil, però ja estem superant, ja estem veient el final. I clar, però ara que tornem, com ja es falles, es març, com ho esteu vivint ara? Ara a tope, ara il·lusió, moltes ganes de que tu torni a la normalitat, i a tope, estem fent tot el que hem fet en stop, perquè durant aquests dos anys hem estat, no hem deixat de treballar, hem estat seguint treballant, hem estat creant, hem estat, perquè nosaltres fem una feina 100% artesanal, entonces totes les peces porten moltes hores, no és una cosa que dius, no, poso la maquineta en marxa i me'n vaig, no, tens que estar fent tu les peces i això és un treball molt laboriós i molt il·lusionant. I la crisi està tan famosa de materials, la crisi esta, no podia no deixar d'afectar-vos a vosaltres, no? Sí, sí, les pujades són constants perquè el preu de mercat cada vegada és vacil·lant, ens van pujar, ens van pujar, nosaltres estem en uns preus molt ajustats per poder seguir treballant, però que sí, ens està afectant prou, però intentem sempre donar el màxim, el millor preu per la qualitat que donem. I és una feina, a més, costosa, i amb molt de detall, que se té que ficar molt d'amor i hores. Quantes hores pots estar vosaltres fent una feina? La peça, una peineta de les més fugetes en temps, estem parlant de 10-15 hores mínim, d'ahir ja em posem a 40 hores, però estem que són 4 o 5 dies tirant-li, però sense parar, que no és una cosa que dius, és que se fa ràpid, que és constant i no parar, és com una formigueta tiri-tiri, treballant, perquè tot és 100% artesanal, no fem res mecanitzat, entonces, per això, hores, moltes i molta il·lusió, i sempre intentant millorar de peça en peça, cada peça que vaig que millor. I la veritat és que dins d'aquest nomenament de la Festa de les Falles com a patrimoni material de la humanitat per la UNESCO, evidentment els oficis artesanals era una pata que sustentava aquesta declaració. És una percepció meva, l'orfebreria no se li ha donat el valor que té, no? Home, som un complement, nosaltres està clar que el principal és la indumentària, perquè nosaltres som un complement de la indumentària. Però sense pintes, sense adreç, sense joia, no hi ha tratges. És una unitat, és tot un conjunt. El tema és que les peces, l'ofici, si no fora per les falles, perquè cada vegada el que és orfebreria civil, per cases, centres de taula, això està perdent-se, perquè a la gent ja no li agrada deixar plata, no li agrada, va més a lo pràctic. Entonces, l'ofici nostre, avui per avui, se sustenta gràcies a les falles, perquè la gent, si no, no podria, no, va més a lo més comercial, no? Hi ha algú que sí que vol algo més exclusiu, més únic, però la gent de normal, el que és civil, va a lo comercial. El religiós sí que estem fent, se fa algo, perquè sí que, entonces, el concepte de la cofradia, de tot el que són cofradies, ells fan patrimoni, per futur. Entonces sí que ahí se está trabajando, eso siempre queda, pero lo que es el ofici, si no fuera por el tema de las falles, pues se perdería. Y costa, y me costa mucho para enseñar, yo voy a estar aprendiendo, evolucionando, muchos años, es una cosa que tienes que dedicarle, no vas a la escuela y se ya preparado, tienes que día a día te vas superando, vas tècniques, es eso, un trabajo artesanal 100%. Y hay que apreciar esta feina porque, a més, no és indumentària, que és el que més se veu, però forma part també de la iconografia fallera. Formem part de la indumentària perquè som el complement. Si el traje és ideal, és especial, espectacular, però els complements
van justets, és tot un conjunt, entonces forma part de la indumentària i és una peça important que marca la diferència d'una fallera a una altra. I com és el dia a dia d'un orfebre? És a dir, tu t'alces, te'n vas al taller i és les eines particulars que teniu contínuament, atendre, no? Com és aquest dia a dia? Nosaltres, en principi, la ferramenta, les eines, són, cada un se fa les seues, tu tens, no se compren. Hi ha coses que sí que són estàndard, que és la segueta, el soldat i això, però el que és el cincelat i el repujat, ahir tu tens que fer tus ferros, és tota base de martell i això, entonces, tu tens que fer les ferramentes, és il·lusionant, tu t'alces i cada dia, com que des de zero, és espectacular per això, perquè tu vas fent, i cada dia pues, t'estimula i intentes superar-te, intentes millorar, i és a mi un treball ideal, espectacular. I què ens has dut? Les teues preferides, les que no, més t'han costat de fer? Han portat dos exemples pel 18, pel segle 18 i pel 19, el raïm clàssic, i unes pintes repujades en dorat, que és el més pel 19 és el que més se porta, seria el més correcte, com si diguérem, i pel 18 han portat una adreça de la Verge, en nàcar, i unes piretes fetes cincelades a l'aigua, que estan gravetes, són diferents tècniques. El bo d'això és que cada tècnica és diferent, entonces, cada dia és diferent, no dius, és que m'he passat a treballar i m'estic tot el dia. No, així anem fent i vas creant de zero i doncs és super il·lusionant. Quin és el treball que dius, este ha sigut el millor per a mi? Oh. És difícil la pregunta. Sempre és l'últim, perquè tu veus, jo veig les peces que feia antes i veig el que faig ara, entonces com és una evolució, les de antes les apreces perquè forma part de l'evolució, vas veient com vas evolucionant, veus les d'ara i dius, uau, totes, perquè és com un fill, tu el crees, el crees no, el pareix és de zero i vas dia a dia intentant, vas, per mi l'última sempre és la més especial, que totes, sempre poses la màxima il·lusió i el màxim, tot, ho poses tot en totes les peces, però sempre l'última és la més. I per a tu el detall més especial o el que més t'agrada o la peça que dius, és que és la meva preferida? Oh, és molt difícil, és com els vics, què prefereixes? Sí. és tot, és... És molt difícil, molt difícil. És difícil. I quina... perquè m'imagino que les falleres majors de València, falleres majors de població, falleres majors de comissió, és a dir, ta casa tindrà, vaja, sí, no, una col·lecció... Intentem sempre crear peces, ens demanen peces exclusives, peces diferents, entonces, sempre quan te ve una fallera major, que és responsabilitat, és il·lusió, però també és responsabilitat, perquè saps que molta gent va estar mirant aquestes peces, va estar buscant... formes part ja de la història, nosaltres hem fet falleres majors, ara l'hem fet a Carmen també, hem fet una adreça i una espineta, entonces és responsabilitat i és il·lusió, però és gratificant que te vinguin dins d'un faller que et senti important a que t'encomane coses, faig un pedido. També és una responsabilitat, no? Te fiques nerviós, depèn de la persona que te vinga. No, sempre intentes que estar a l'altura, és com t'has començat a treballar, jo sempre he intentat sempre estar durant el màxim, perquè per no quedar-te curt, perquè se'n vagin, que s'enduguin el que estan buscant, que fer alguna cosa que sigui el que estàvem buscant. Perquè sempre quan venen, tens que diferenciar dels altres orfebres, per això, per tindre el teu sello principal, que te defineixi la teva faena. Molt bé, pues, així ha estat un poc a obrir la porta de l'orfebreria, així ha estat la empresa Agustín i Amaya, i hem vist una breu mostra d'allò que feu, d'allò que mostreu, i agraïts que el vostre pas per ací, per el plató. Agraïm a vosaltres sempre, i superimportant, tenim una tenda online on n'hi ha molta, no està tot perquè sempre anem fent coses, però tenim molt del que fem, tens Agustín i Amaya puntes, i ahí n'hi ha coses increïbles. Perfecte. Moltes gràcies, Agustín. A vosaltres sempre. I ara anem a publicitat, però com sempre, no se'n vagin. No se'n vagin perquè en aquest programa tenim directes, tenim reportatges i tenim de dalt a baix de la província tota l'actualitat fallera.